El partit del Pavelló Argüelles va començar amb un homenatge al capità de l'equip local, Tete, que va jugar el seu darrer partit a Antequera, i es va acomiadar per la porta gran amb un hat-trick que van empatir els de Juanito. En qualsevol cas, els palmesans van ser els primers a veure porteria. Bruno Tafi va fer el 0-1 al minut 8, l'única diana de la primera part. El segon acte va viure un autèntic festival de gols. L'Antequera, que juga la permanència, va reaccionar i Tete va capgirar el marcador en dos gols en un minut. Fali, al minut 25, va obrir distància amb el 3-1, però els palmesans no es volien rendir tan aviat. L'equip de Juanito va aconseguir empatar el partit gràcies a dos grans gols dels brasilers Tafi i Atos, tots dos molt similars. El de Tafi en l'esquerra i per l'escaire, i el d'Atos en la dreta i també per llevar les teranyines de la porteria. Era el 3-3, però un mal final de partit va condemnar el mallorquins. Tete, l'heroi dels malaguenys, va fer el 4-3 transformant un doble penal. I Cecilio, el darrer ala, va aprofitar que el Palma jugava en porter jugador per fer el 5-3 final.